Bueno, aquí teniu com serà la conferència, la xerrada més ben dit, però abans de començar una advertència. Diguéssim que la xerrada té 4 parts, però les 2 primeres són bàsicament històriques i per tant, diguéssim, és més explicar el que va ser el feixisme i els feixismes, però a partir del punt 3, diguéssim que ja és meitat història, meitat actualitat. I llavors aquí hi ha més política i pensament que no pas fets històrics, però també n'hi ha, naturalment. Que ningú esperi que jo doni una definició de l'extrema dreta clara i que tothom quan surti d'aquí pugui dir mira, aquest sí, aquest no. Això no, perquè justament el problema actual és que costa molt de definir i marcar les fronteres entre extrema dreta, dreta extrema, dreta populista, etc. I això, en acabar la xerrada, seguirà igual. Anem per començar. Bé, una altra puntualització. El títol mateix ja és un posicionament d'un historiador que es posiciona en un punt. És a dir, el concepte de feixisme és un concepte en història totalment acceptat i totes les corrents historiogràfiques són les diferents escoles de pensament històric. Hi ha la marxista, la liberal, la conservadora, etc. Totes les corrents accepten aquest concepte de feixisme. L'interpreten de manera diferent, però l'accepten. El que no coincideixen totes és en el fet de si hi ha un feixisme o hi ha diversos feixismes. Quan jo poso feixismes ja em situo en una corrent o en un àmbit de pensament. M'explico? Però on hi ha la discussió absoluta és aquí, en el totalitarisme. Perquè hi ha corrents de pensament històric que no accepten el concepte de totalitarisme. Creuen que és un concepte que en història no es pot usar. Ja arribarem a aquest punt, però, és a dir, quan jo faig aquest títol, suposo que la majoria d'aquí no ho sabeu, però si hi ha algun historiador, doncs veurà que aquest ja s'està posicionant en un món de la història, en un grup de pensadors de la història, en un grup d'historiadors que creuen que el totalitarisme va existir. Per tant, quedeu avisats. Molt bé. Per entendre una mica aquest problema de les ideologies, us he posat aquest diagrama, és el diagrama de Nolan, que és un senyor nord-americà que el va dissenyar. Aquí veieu les diferents ideologies en grups d'ideologies, perquè clar, dintre del totalitarisme n'hi ha diverses, dintre del liberalisme n'hi ha diverses. El centre és un concepte molt eteri, perquè què és? Centre-dreta, centre-esquerra, però sí que és veritat que serveix per situar les ideologies polítiques més importants i a més per situar-les històricament, perquè si seguiu el diagrama des d'aquest punt i donem la volta, amb les agulles del rellotge al revés, veureu que la ideologia conservadora és la primera ideologia política que s'estableix, de fet és la ideologia dels antics règims, fins a la Revolució Francesa, que ha perdurat fins ara a través de partits com la democràcia cristiana, o els partits liberals conservadors o els partits conservadors. L'exemple més clar són els conservadors britànics, que de fet el seu origen està en el segle XVIII, i fins i tot abans. I fins avui en dia encara hi ha els conservadors britànics. Llavors tenim el moviment liberal, el pensament liberal, que és el pensament de la Revolució Francesa, el pensament liberal burgès, que és entre final del segle XVIII i el segle XIX. I després, durant el segle XIX, sorgeixen els pensaments progressistes, el socialisme, el comunisme, l'anarquisme, que són tot un conjunt de moviments que, de fet, fixeu-vos que aquest ataca aquest ataca aquest i aquest, etc. I el segle XX és quan apareixen els moviments o les ideologies totalitàries. Primer posicionament clar. Les ideologies totalitàries poden ser de dretes o d'esquerres. Hi ha escoles de pensament històric que consideren que el totalitarisme només és conservador, que no hi ha totalitarisme d'esquerres. Jo posiciono en aquest punt que no hi ha tant d'una banda com de l'altra. D'acord? Molt bé. Estem a la Itàlia del final de la Primera Guerra Mundial. Això, no sé si algú de vosaltres ho ha visitat, és el cementiri de Verdun. Aquí hi ha enterrats milers de soldats francesos i alguns milers de soldats alemanys. Això és el resultat d'una sola batalla, que és la Primera Guerra Mundial. La Primera Guerra Mundial provoca un trasbalsament total de l'ordre europeu
i del món, perquè aquesta guerra, entre d'altres, fa caure diversos imperis, l'imperi alemany, l'imperi austrohongarès, l'imperi turc i l'imperi tsarista. Que de fet l'imperi tsarista era encara un imperi d'antic règim, no havia tingut ni revolució burgesa ni cap altre tipus de revolució, i el que acaba amb l'imperi tsarista és la revolució bolxevic, la revolució marxista-leninista. I això senta un precedent a Europa terrorífic per les democràcies occidentals o en general per tots els règims que veuen amenaçada la seva subsistència com a règims polítics. Clar, en aquest context, a Itàlia, la Itàlia de després de la Primera Guerra Mundial, és una Itàlia on tornen milers de soldats del front. A la Primera Guerra Mundial s'arriben a mobilitzar més de 20 milions de soldats entre tots els països bel·ligerants. Itàlia mobilitza gairebé 3 milions, i aquests soldats tornen de la Gran Guerra i la Itàlia posterior a la Gran Guerra pateix aquestes 4 grans crisis. Una crisi ha fet una guerra però no l'ha guanyat totalment, llavors us explicaré per què. És un estat on el nacionalisme s'ha arribat a extrems molt alts, hi ha hagut un esperit de nacionalisme tremendo, hi ha una crisi econòmica i una pobresa molt elevada, i a més el sistema liberal burgès, sorgit de 1870, quan hi ha la unificació italiana, està plenament en crisi. I de fet, aquella Itàlia de després de 1918, 19, 20, hi ha un partit, el principal partit, que és el Partit Socialista. I aquest Partit Socialista té un lema que diu fare come in Rússia, fer com a Rússia. Rússia és fer la revolució bolxevic. Penseu també que entre final del 18 i 1919 es produeixen a diferents llocs d'Europa, a Múnich, a Berlí i a Hongria, es constitueixen, es proclamen estats soviètics, que tenen durades de setmanes, de dies o de mesos, però que es proclamen estats soviètics, i evidentment la proclamació d'un estat soviètic a Hongria vol dir el centre d'Europa. Això fa entrar en pànic les classes conservadores i les classes burgeses perquè veuen que el que ha passat a la Unió Soviètica pot passar a casa seva. I a Itàlia també és així. Què passa amb el tema de la Gran Guerra i el nacionalisme extrem? Penseu que Itàlia, quan acaba la Primera Guerra Mundial, és una de les 4 potències vencedores. O sigui, la guerra l'han guanyat els Estats Units, la Gran Bretanya, França i Itàlia. Itàlia seu a la taula dels grans, és la potència més petita, però és una potència. I pot decidir, o millor dit, està en condicions de negociar què li tocarà la guerra, perquè de fet aquesta guerra, al final, quan els que guanyen el que volen és repartir-se el pastís. Doncs bé, en aquest repartiment de pastís arriba el moment de repartir-se l'antic imperi austrohongarès. L'imperi austrohongarès és tot això que està envoltat en blau, es constitueixen diferents estats, però Itàlia té la pretensió d'apoderar-se de diferents zones de la Dalmàcia, d'Ístria, etc. En el Tractat de Saint-Germain-en-Laye, que és específicament un tractat per dividir l'imperi austrohongarès, a Itàlia li tocarà finalment això. La Ístria i el Trentino Alto Adige. Allò d'allà és el que es coneix encara avui en dia com el Sud Tirol. Allò era d'Àustria, bueno, això també era d'Àustria. La diferència és que aquesta zona era de població bàsicament eslava, el que actualment és Eslovènia, i en canvi la zona del Trentino és una zona de població bàsicament alemanya, que encara avui existeix. Bé, aquest és el resultat del tractat, però immediatament es crea un moviment a Itàlia, que és el moviment irredentista italià, dirigit per Gabriele D'Annunzio. Gabriele D'Annunzio era un escriptor, literat, etc. També un militar que va fer la Gran Guerra com a aviador. A més, es va fer molt famós perquè amb un avió va arribar fins a Viena i va bombardejar Viena amb pamflets. Però clar, això pels italians va ser una eufòria total perquè un aviador havia aconseguit arribar a Viena sense que l'ataquessin i tornar i bombardejar-la amb pamflets. Doncs bé, aquest juntament amb molts altres, creen el moviment irredentista italià perquè ells el que volen és tot el que està en verd, que no se'ls dona en el Tractat de Saint-Germain.
Fixeu-vos que vol Còrsega, vol Niça, vol Torí, vol el Ticino, això és part de Suïssa actualment encara, és la zona italiana de Suïssa, on hi ha la majoria de població són de parla italiana, i naturalment vol la Dalmàcia, perquè ells volen recuperar l'antic imperi romà. D'acord. Què passa? En aquest lloc de la Dalmàcia hi ha una població que és el Fiume, que la majoria de la població és d'origen italià i de parla italiana. Llavors el que fa aquest senyor, l'any 1919, amb voluntaris vinguts d'arreu d'Itàlia, bàsicament persones que han fet la Gran Guerra, és ocupar el Fiume, militarment. Penseu que en aquesta ocupació hi participen soldats de carrera de l'exèrcit que deixen les seves unitats per apuntar-se voluntàriament a participar en aquesta guerra de liberació del Fiume. Això acabarà al cap de 2 o 3 anys, es crea una república independent, aquesta república acabarà a bufetades perquè l'exèrcit italià ocuparà aquest espai, el farà protectorat d'Itàlia i finalment acabarà sent part d'Itàlia. Aquesta zona actualment és part d'Eslovènia. En aquest context tenim aquest senyor, suposo que el reconeixeu, que es diu Benito Mussolini. Aquest senyor, fixeu-vos que aquesta fotografia és una fotografia d'una fitxa policial. Aquest senyor és fill d'un mestre, d'un funcionari d'escola profundament socialista, partidari d'una corrent del socialisme italià que era el sindicalisme revolucionari. Era una corrent dintre del socialisme italià que pretenia enderrocar el règim mitjançant una vaga revolucionària que provoqués, diguéssim, la desintegració econòmica d'Itàlia i això afavorís la implantació d'un règim socialista. Per això veieu que el 1912 aquest senyor es declara revolucionari socialista, antimonàrquic, antinacionalista i antimilitarista. I per això, degut a la seva formació, perquè havia tingut una bona formació, sabia idiomes, etc., sabia escriure bastant bé, era un bon orador, el Partit Socialista Italià el nomena director del diari Avanti, que era el diari oficial del Partit Socialista Italià. Però quan esclata la guerra el 1914 es canvia i es torna un fervent intervencionista. Itàlia al principi no entra a la Gran Guerra fins al 1915, un any i pico després que comenci, perquè la societat italiana està dividida en els que volen participar a la guerra i els que no volen participar a la guerra. En principi, ell pertanyia a un partit polític, el socialista, que no volia entrar a la guerra i en canvi després canvia de bàndol i com que el fan fora del diari Avanti, perquè el diari Avanti manté la no intervenció, ell crea el seu propi diari, El Popolo d'Italia, que actua activament per tal d'aconseguir que Itàlia entri a la guerra i finalment entra a la guerra. Acaba la guerra en la qual ell participa, que ell teniu vestit d'uniforme militar, ell es fa Bersaglieri, una unitat especial de l'exèrcit italià, i lluita en el front de guerra. Aquesta gent que lluita en el front de guerra, quan tornen desmobilitzat, han lluitat durant 4 anys, els italians menys, 3 i pico, tornen i es troben totalment desemparats, sense futur i sense esperança, sense treball, sense reconeixement. I aquest serà la base del feixisme. Aquesta gent desmobilitzada serà la base del feixisme italià i també serà la base del nazisme alemany. Aquest senyor, el Benito Mussolini, l'any 1919, crea un grup d'acció que es diu els Fasci, els Fascis de Combattimento, que és un partit molt petit, té 800 membres, això no és res a l'Itàlia en aquell moment, que és un partit que es declara militarista, nacionalista, antidemocràtic i antisocialista. I ho fa en aquest lloc, que és a la Piazza San Sepolcro, a Milà, està molt a prop de la catedral de Milà. Aquí teniu la foto de 1919 i aquesta és la foto actual, vol dir que l'edifici on es va fer es conserva perfectament. De fet, si aneu a Milà i feu la ruta feixista, podreu seguir molts llocs emblemàtics de la història del feixisme italià. D'acord. També, paral·lelament, crearà un altre diari que es dirà El Fascio. Aquí veieu una mà alçada amb els fasci. I, evidentment, interventisti. Són persones que volen intervenir en la guerra i volen intervenir en política. Què passa? Aquests 800 persones, aquests 800 membres que no són res, a l'any 1920 ja són 20.000. S'han convertit en 20.000, de 800 a 20.000.
I a més, durant l'any entre el 1919 i 1920, hi han comès 500 assassinats polítics. Perquè, gràcies al suport sobretot de la burgesia, de les classes poderoses o dominants, el que fan és subvencionar aquests grups, aquestes esquadres, per tal de que ataquin i desmobilitzin les forces d'esquerra. Tota la Itàlia septentrional, diguéssim, des de l'alçada de Florència fins al nord, fins on acaba Itàlia, era un espai dominat pel Partit Socialista, on tenia sindicats, partits, associacions, etc. Estava completament en mans del Partit Socialista. Controlava la vida social i la vida política d'aquests llocs. De tal manera que si en un poble concret el Partit Socialista blocava una persona, aquesta persona no trobava feina, el capellà no l'enterrava, no podia anar a comprar, etc. O sigui, tenien el domini absolut. El que fan aquestes esquadres, naturalment amb el recolzament econòmic dels poderosos, és destrossar les organitzacions socials, sindicals, de l'esquerra, perquè desaparegui aquest poder dominant del Partit Socialista i dels seus sindicats. I aquí Mussolini, amb un discurs que fan aquests grups de sala, els diu: hem de destruir els partits del govern actual, tancar el teatret de Montecitorio, trencar amb la política del passat, crear un govern i un partit de govern i crear un moviment renovador. Montecitorio és el palau on actualment encara es troba el Parlament italià. És el teatret de Montecitorio. Aquí es comença a veure el despreci d'aquest moviment envers tot el que és el sistema parlamentari liberal. I de fet, aquests esquadristi, es veu, fixeu-vos, són persones militaritzades, jerarquitzades, armades, joves, predisposats a fer el que calgui vol dir emplear la violència i la brutalitat fins al límit que calgui, o sigui, matant la gent si convé, per trinxar el moviment d'esquerra. Això és una foto del dia que ataquen el diari Avanti, del qual havia sigut director Benito Mussolini. La seu del diari Avanti, no sé si és Milà o Torí, és atacada per aquests grups i destruïda. Fixeu-vos també, això és una esquadra, tots van amb camisa negra, que serà l'emblema d'aquests grups esquadristes, i a més, fixeu-vos que tenen un mitjà de transport per poder-se desplaçar arreu del territori, als llocs més petits on hi ha sindicats, on hi ha agrupacions polítiques, per tal d'atacar-les, destrossar-les i que desapareguin de l'escena política. Naturalment, això provoca que podeu trobar-vos per Itàlia, trobareu moltes vegades records als màrtirs d'aquest tipus d'agressions. Aquí teniu, per exemple, això és a Torí, els màrtirs de l'eterna llibertat, pels atacs a Torí del 18 de desembre de 1922, on van fer aquest atac tots aquests grups esquadristes i van matar 11 persones. Això és molt freqüent. Clar, l'any 1921, aquests esquadristes, que primer eren 800, després 20.000, ara ja són 300.000. Penseu que en aquell moment el conjunt de les forces de la República Italianes no arribaven als 200.000 efectius, entre carabiners, policia reial. Per tant, estem parlant que aquest partit havia aconseguit agrupar més forces que no pas les forces de seguretat de l'Estat. De tal manera que es defineix que l'esquadrisme es converteix en un partit milícia armat. I de fet, el 7 de novembre de 1921 es constitueix el Partit Nacional Feixista. Allò que era un moviment més o menys organitzat, però no tenia una estructura de partit, es converteix finalment al finals del 21, en el Partit Feixista. I de fet, poc abans, a les eleccions de maig del 21, 35 diputats feixistes ja estan dins del Parlament, dins del Bloc Nacional de Giolitti. Giolitti era el president de govern en aquells moments. Giolitti era un liberal conservador. A tot arreu, el feixisme només arriba al poder si té l'ajuda i el suport dels partits conservadors. Enlloc, no hi ha cap cas històric en què el feixisme per si sol hagi aconseguit el poder. I els casos més clars és l'Itàlia, aquí entren al Parlament perquè estan en aquest grup polític i, per tant, en una coalició que els dona l'entrada. El cas d'Alemanya, igual. Allà hi ha un partit polític, però només aconsegueixen el poder quan els partits conservadors els hi obren les portes. Penseu que paral·lelament amb això
ja hi havia un moviment d'oposició a tot el feixisme, perquè, per exemple, el diari del Partit Republicà, el novembre del 21, és poc després de la fundació del Partit Feixista, diu: el feixisme no suporta la dissensió, prohibeix als oponents el dret de pensar, discutir, de treballar a la llum del sol. Pel feixisme, les conquestes més arduament aconseguides de la sobirania popular del darrer segle no tenen cap valor. Itàlia ha de ser feixista. Hi havia gent que tenia clar què és el que pretenia el moviment feixista, perquè ells no se'n van amagar mai. Una altra cosa és que te'ls prenguis en sèrio, però ells mai van amagar les seves intencions. Ja heu sentit abans, volem desfer el teatret de Montecitorio. Més clar no t'ho poden dir. Una altra cosa és que els prenguessin en sèrio. Aquí teniu, aquesta és una foto de quan Mussolini està en el poder. Això és la Piazza Venezia, a Roma, hi ha el monument al pastís, hi ha el monument a Vittorio Emanuele, i ja veieu, no? Ple a vessar. Hi ha un moment en què l'eufòria pel feixisme és absoluta a Itàlia. Té una unanimitat gairebé sencera. Però, en realitat, aquest és un moviment que utilitza la violència i terror emparats per la connivència de l'Estat per enderrocar la monarquia liberal i establir un estat totalitari. Aquesta és la definició del que pretenia el feixisme ja l'any 21 i, evidentment, el 22, quan pren el poder. Molt bé. Suposo que molts o tots haureu sentit parlar de la marxa sobre Roma, no? Bé, doncs us haig de dir que aquesta marxa no va existir mai. És un mite. La marxa sobre Roma, és a dir, el moviment de la gent, dels camises negres, arribant a Roma i ocupant la ciutat, no. Això no va existir. Perquè això es va celebrar durant molts anys, durant 20 i escaig d'anys, la marxa sobre Roma com l'assalt del partit feixista al poder, amb el moviment feixistes entrant a Roma. I aquesta, si busqueu al Google marxa sobre Roma, aquesta foto segur que us sortirà. Bé, doncs aquesta foto no és de la marxa sobre Roma, sinó que és a Nàpols 5 o 6 dies abans, que hi ha una trobada de camises negres i desfilen. Aquests senyors són els que passen. Molt important en aquesta foto és aquest senyor d'aquí. Aquest senyor és Michele Bianchi. Aquest és el fundador del Partit Nacional Feixista i el secretari general d'aquest partit fins que es va morir l'any 30. Aquest és el que realment controlava i dirigia el partit feixista. El Mussolini va arribar a ser el que va ser perquè Gabriele D'Annunzio, aquell que us he comentat abans, a qui van anar a buscar perquè fos el líder del moviment feixista, no va voler ser-ho. I com a recanvi van anar a buscar el Mussolini. Però el Mussolini, fixeu-vos que mai va ser secretari general del partit i mai va tenir el poder total sobre el partit. De fet, el seu final és perquè el foten fora del partit, del cap de govern. Mussolini no és Hitler. Hitler, al cap de 4 dies d'estar en el Partit Nacional Socialista Alemany, es converteix en el seu dirigent absolut i allà ningú li contesta res. Aquí no. El moviment feixista és un moviment on hi ha molts caps i un cap visible. Però aquests caps són els que realment dirigeixen el partit i manen. I de fet, ara us explicaré com va anar la presa del poder de Mussolini i aquesta marxa sobre Roma. Entre el dia 28 i 30 d'octubre és quan es produeix aquest assalt al poder. Però el dia 28 ni hi ha marxa sobre Roma ni Mussolini està a Roma. Mussolini arriba de Milà a Roma amb el tren nocturn a dalt d'una llitera el dia 30. O sigui que difícilment podia estar a Roma el dia 28. I arriben allà perquè el que s'havia produït al llarg dels anys anteriors no era una marxa contra Roma, sinó una marxa contra l'Estat. Els esquadristes havien anat ocupant l'espai polític i sobretot el control de l'espai públic amb els esquadristes i controlaven gairebé més l'espai públic, sobretot a la part septentrional d'Itàlia, que no pas la policia o l'Estat. Llavors, entre aquell dia 28 i el dia 30 el que hi ha és, per una part, Mussolini negocia amb l'antic cap de govern, no el Giolitti, sinó l'anterior, que els deixin entrar en el nou govern i ocupar 4 ministeris. I això fa el Mussolini. Però per l'altra part, el Michele Bianchi està negociant amb el cap de govern, amb el Giolitti, i li diu no. O ens doneu el govern o nosaltres incendiarem a Itàlia. I davant d'aquesta situació, i davant de que
tant la monarquia, com el poder econòmic, com el poder militar, com l'Església Catòlica, prefereixen abans un govern mussolinià o feixista que un possible govern socialista, els hi donen les portes, li obren la porta del govern. I llavors és quan s'envia un telegrama a Milà, el rei Vittorio Emanuele III li envia un telegram, convidar-lo a venir a Roma perquè li donarà el títol de cap de govern. Així és com van ocupar el govern els feixistes. Ni marxa sobre Roma ni res que s'hi assembli. Naturalment, el dia 30, quan Mussolini ja arriba a Roma i és nomenat cap de govern, llavors sí que arriben diferents esquadres de molts llocs i es fa una gran desfilada des de plaça Venècia, etc., que agrupen entre 60 i 70.000 esquadristes. Però el mite de la marxa sobre Roma és això, un mite, que tot i així se celebrarà, naturalment. Com es veu des d'altres llocs d'Europa? Aquest, el comte von Hessler, aquest és un diplomàtic alemany que des d'aquell moment estava a Berlí. Des d'allà escriu en el seu diari particular, escriu el següent: a Itàlia els feixistes han assolit el poder en un cop d'estat. Fixeu-vos que veu perfectament que allò no ha sigut una sessió normal del rei per nomenar un nou cap de govern. Si el conserven, això serà un fet històric amb conseqüències imprevisibles a Itàlia i també a tota Europa. Pot ser el primer pas de la victòria de la contrarrevolució. D'alguna manera, aquest cop d'estat és similar al que va fer Lenin el 1917, però clarament en sentit oposat. Potser és l'inici de nous desordres i guerra a Europa. Això ho escriu el 29 i el dia 30 diu Mussolini, fixeu-vos el dia 30, que és quan és nomenat, ha estat nomenat primer ministre, això pot ser catastròfic per Itàlia i per Europa. Hi havia gent que ja veia el que podia esdevenir. El dia 4 d'octubre, el mateix Mussolini fa un discurs davant els esquadristes que diu el següent: no donarem la llibertat als adversaris, com ha fet l'estat liberal. Clar, l'estat liberal els han donat la llibertat amb ells, d'actuar impunament. Nosaltres dividirem els italians en 3 categories. Els italians indiferents, que restaran a casa seva esperant, els simpatitzants, que podran circular, i finalment els italians enemics, i aquests no podran circular. Us sona afectos, desafectos, Aquí no s'inventen mai res, sempre anem a copiar algú altre. Molt bé. I després, el dia 16 de novembre, quan ja és cap de govern, en el seu primer discurs en el Parlament, diu aquestes paraules: podria haver fet d'aquesta sala avorrida, la del Parlament, i grisa un vivac de maníacs. Podria haver prohibit el Parlament i format un govern exclusivament de feixista. Podria haver-ho fet, però no ho volia. Almenys en aquesta primera part. El feixisme entre 1922 i 1926 anirà fent el joc de que soc democràtic però no gaire i a poc anirà ocupant tots els espais de poder que li deixin. Tots aquells que ocupin no els tornarà a deixar mai lliures i finalment el 1926, quan se senti prou poderós i prou controlador de tots els ressorts de l'Estat, acabarà amb el sistema parlamentari. Però fixeu-vos ja que el 1923, és a dir, un any després que arriba al poder, el govern de Mussolini fa encunyar una moneda d'or de 20 lires on el símbol és el símbol del seu partit. No és el símbol del rei d'Itàlia. Les monedes d'Itàlia portaven al davant la cara del rei i al darrere l'escut del Savoia, que era la casa regnant d'Itàlia. Doncs no, ells ja comencen a ocupar tots els espais que poden. I evidentment hi ha gent que ho veu a venir. Giovanni Amendola morirà assassinat pels feixistes, és un liberal. El 1923, en el diari El Mundo, que era el diari del Partit Liberal, que treballa de 1922 fins al 1926, quan es clausuren tots els diaris, diu: el sistema totalitari, promesa de dominació absoluta, completa i incontrolada en l'àmbit de la vida política i administrativa. Està clar. Seguidament, poc després, el Mussolini fa un discurs en el Parlament que diu religió política. O sigui, nosaltres som una religió política. Perquè nosaltres som apòstols d'una nova fe, fixeu-vos el que està dient, soldats d'una idea revolucionària. I acabarà dient: el feixisme és un fet irrevocable. Si no tenim el consens, tenim una cosa més important, la força.
Això ho diu ell al Parlament, sense cap mena de problema. De la mateixa manera que quan els comencin a titllar de totalitaris direm sí, nosaltres som totalitaris, ho volem tot. I de fet, el control totalitari del feixisme es plasmarà en el control de la policia, de l'exèrcit, dels sindicats, de l'educació, de la banca, de la indústria, de les càmeres de comerç, de la burocràcia, dels mitjans de comunicació, del temps lliure, de tot arreu on siguin posats i entraran. Amb el lema uno a pensare e tutti ad obbedire. Un a pensar i tothom a creure. Això en italià sembla que no faci tant efecte, però sí. Em fa molt. I per si hi havia algun problema, recordeu aquells 300.000 esquadristes, el Duce és nomenat cap de govern l'octubre del 22. 4 mesos després, el 14 de gener del 23, converteix els esquadristes en la milícia voluntària per la seguretat nacional, o sigui, la milícia voluntària per la seguretat nacional, i no són 300, sinó que són 500.000. Que no obeeixen ni al cap de la policia, ni al ministre de l'Interior, ni... Només obeeixen al partit i al Duce. Per tant, ha creat una estructura dintre de l'Estat, pagada pels italians, que l'obeeix amb ell, o els caps esquadristes. Aquest és el moment en què juren fidelitat, amb la mà alçada i un punyal, que era el símbol de jurament dels esquadristes. I l'any 26, aquí teniu l'escut de la Itàlia liberal, i l'any 26 aquest escut de la Casa de Savoia, amb els lleons rampants, que era el símbol històric de la Casa de Savoia, s'ha transformat en un escut on ja no hi ha els lleons, sinó que hi ha això, el símbol del partit feixista. Poc després, el 27, per tenir encara més control, ja ha desaparegut totalment l'estat liberal, però se n'adona que li falta controlar molt més a la societat italiana, crea l'Organizzazione di Vigilanza e Repressione de l'Antifascismo, l'obra. No té res a veure amb l'altra obra, la d'aquí, perquè a més aquesta, la d'aquí és en B alta i aquesta és en B baixa. I per justificar la creació fa aquest discurs i diu: senyors, és temps de dir que la policia no cal només respectar-la, sinó honorar-la. Senyors, és temps de dir que l'home, abans de sentir la necessitat de la cultura, ha sentit la necessitat de l'ordre. En certa manera, es pot dir que la policia ha existit abans que el professor. No calen més paraules. Molt bé. Quin és un dels grans problemes amb què toparà l'estat italià, l'estat feixista? És l'herència de Roma, de la Roma dels papes, del Vaticà, millor dit, no de Roma. Penseu que des de 1870, quan es produeix definitivament la unificació d'Itàlia i el regne d'Itàlia, en aquell moment el regne de Sardenya, ataca Roma, l'ocupa i elimina definitivament els estats vaticans, des d'aquell moment el papa serà presoner dintre del Vaticà. Tots els papes des de 1870 fins a 1929 no sortiran mai de dins de la ciutat del Vaticà, perquè si sortien entraven en un territori que era un altre estat amb el que no tenien relacions diplomàtiques i a més el que havien declarat heretge perquè els havien expulsat dels seus estats pontificis. Per tant, era una situació bastant complicada. I el regne d'Itàlia, tot i manat per liberals conservadors, mai va resoldre aquest problema amb el que no era estat del Vaticà, amb la ciutat del Vaticà. Bé, doncs aquest senyor signa l'11 de febrer de 1939 els pactes lateranensis, els pactes de Letrán, on Itàlia, Mussolini, que és Dino Grandi, el ministre d'Exteriors, i aquest és el secretari d'Estat, que no me'n recordo el nom, firmen els pactes lateranensis, on hi ha un reconeixement mutu. L'Església, clar, firma aquests pactes per molts motius. Primer, per poder ser un estat i tenir sobirania sobre el seu territori. Després, perquè li retornin propietats de la ciutat de Roma, que havien estat ocupades per l'estat italià, però que ell reclamava com propietat seva. Castel Gandolfo, per exemple, hi havia una discussió sobre això. Diguéssim que l'estat italià, Mussolini és generós en atorgar-li terrenys al Vaticà, però l'Església Catòlica signa això per un altre motiu, per garantir-se mantenir el control de l'educació a Itàlia.
i el control, o diguéssim, la influència sobre els joves, els nens i els joves. I aquesta assignatura de Laterà explicita que l'Església tindrà dret a mantenir les escoles catòliques, a l'ensenyança de la religió fora de les escoles a dintre, que podrà seguir actuant en acció catòlica, etc. Tot això Mussolini li reconeix sense cap problema. La crua realitat és que un cop signat el tractat, de fet, un cop signat, als pocs dies de signar el tractat, el Mussolini ja diu no, l'Església s'equivoca. O sigui, si l'Església es pensa que nosaltres ens hem quedat amb el cos i ells s'han quedat amb l'ànima, van equivocar. Nosaltres tenim el cos i l'ànima, tot, els italians. Ells que els enterrin. Literalment diu això. El papa agafa una ratllada de mort que vol estripar el concordat i, naturalment, el secretari d'Estat i altres dius, no fem això perquè amb la feinada que hem tingut farem un disparat. Però, poc després, per primera vegada a la història, el papa, el 29 de juny de 1931, fa una encíclica que no és en llatí, com totes les encícliques, sinó que és en italià, on ataca fortament l'estat feixista. I l'ataca fortament perquè poc abans, durant la primavera del 31, el feixisme ha desmantellat totalment l'acció catòlica. O sigui, ha fet desaparèixer de l'espai públic l'acció catòlica. Diu, el feixisme és una veritable estatolatria vegana, no menys contrària als drets naturals de la família i amb els drets sobrenaturals de l'Església. Una concepció de l'Estat que posseeix les generacions joves íntegrament i sense excepcions des de l'edat primerenca fins a l'adulta. No es pot reconciliar per a un catòlic en la doctrina catòlica ni és compatible amb la llei natural de la família. L'estat italià, l'estat feixista, no vol que ningú més ocupi l'espai dels joves. Volen crear un home nou sense cap influència que no sigui la influència feixista. Cada cop que es fa una encíclica contra el feixisme, automàticament es fa una encíclica contra el comunisme. Sempre. Per allò que quedi clar que... I aquesta és la 20º any, fixeu-vos que una és del 29 de juny, abans, ja el 15 de maig, i aquesta, que és clarament anticomunista. Aquí no s'esmenten, en les encícliques antifeixistes, no s'esmenten el nom de... No surt l'Alemanya hitleriana o la Itàlia mussoliniana. Aquí sempre surt el nom. Rússia, o Unió Soviètica. Però, clar, aquesta és la realitat d'Itàlia. Com serà la realitat d'Alemanya. El feixisme ocupa l'espai de la joventut, dels nens i de la joventut. I enquadra a tothom a dintre del bloc i de la ideologia el pensament feixista. Fins al punt que Monsignor Tardini, en aquests moments, el desembre del 35, és sotssecretari d'Estat, arribarà a ser secretari d'Estat amb papes subsegüents, escriu una carta al papa explicant-li la situació que hi ha a Itàlia. Cada cop es veu més clars els danys que implica el feixisme. Ha creat una confusió entre partit, Itàlia, Duce. Un caprici del Duce és la ruïna d'Itàlia. Ha destruït qualsevol llibertat d'acció o discussió. Els italians són un poble de xais que corren allà on el bastó del pastor els porta. Ha divinitzat el Duce fent-hi agenollar tothom. No hi ha vida política, no es poden preparar energies per les necessitats inevitables del demà. Ha imposat a tothom la més absoluta i intransigent docilitat. Només hi ha un munt d'esclaus preparats a dir sí i aplaudir ebris d'entusiasme. I segueix. Ha centrat tots els poders, mitjans i totes les edats a les mans i les organitzacions de l'Estat. L'Església no compta sobre moltes ànimes que estan atrapades en el credo del nacionalisme i creuen més a Mussolini que al papa. El poble s'excita amb el pensament de la guerra i educat amb la violència pensa poder vèncer tot el món. Però el desastre més gran per l'Església és veure el clergat tumultuós, exaltat, bel·licós i els bisbes encara més exaltats, més excitats, més desequilibrats que tots. La Santa Seu no ha viscut mai una època més difícil que aquesta. I això passa perquè, fixeu-vos que era finals del 35, a l'any 35-36 hi ha la guerra, la segona guerra Itàlia-Etíope, on Itàlia vol ocupar l'Etiopia, Itàlia tenia aquest tros d'aquí, Eritrea i Somàlia, però volia tenir tot aquest espai d'aquí, per tal de proclamar l'imperi italià. Com que aquí hi havia un emperador, el Haile Selassie,
Destronen aquest emperador i proclamen rei emperador a Victorio Emanuele. Aquest moviment imperialista, evidentment imperialista, que costa moltes vides humanes, sobretot per la part dels etíopes, però els italians hi perden molt, crea un moviment d'eufòria a Itàlia brutal, i tot Itàlia està, ja ho veieu, bisbes i capellans a davant de tot. D'acord. El 14-21 de març de 1937 es farà una altra encíclica, aquest cop no parlem d'Itàlia, parlem d'Alemanya, perquè fixeu-vos que està escrit en alemany, bueno, no sé si està escrit en alemany, ja us ho dic jo. Mit brennenden Sorge, amb ardenta preocupació, amb fervent preocupació, i s'escriu en alemany perquè aquesta encíclica, que es va signar el 14, el dia 21 es llegeix, que era el diumenge de Pasqua, es llegeix a totes les esglésies d'Alemanya, catòliques, que va suposar un terratrèmol per l'estat del Hitler. Aquesta encíclica anava contra el panteisme, el racisme i el nacionalisme, atacava directament els fonaments de l'estat hitlerià. Les conseqüències van ser terrorífiques. Van detenir més de 1.000 capellans, 300 dels quals van ser internats a Dachau, es va perseguir tothom que sospitaven que havia pogut tenir participació amb la tramesa de documentació, amb l'impressió d'aquesta encíclica, etc. Però es va fer. Però fixeu-vos també que el 17 de març del 37 hi ha una altra encíclica prèvia, que és Divini Redemptoris, aquesta sí que és en llatí, anticomunista, tot per tornar. Ataquem tant uns com els altres. I aquesta que està atachada aquí és perquè Humani Generis Unitas és una encíclica que va preparar Pius XI per atacar els tres totalitarismes que ell considerava, el feixisme italià, el nazisme alemany i el comunisme soviètic, però que havia de signar el 10 de febrer de 1939 i es va morir el 9 de febrer de 1939. De manera que no va tenir temps de signar. Pius XI i Roncalli i Pius XII la va posar en un calaix i es va trobar 50 o 60 anys després quan es va buscar en l'arxiu del que l'havia redactat i es va trobar l'original d'aquesta encíclica. Si no, ni tan sols sabríem que va existir. Com veieu, la relació entre l'Església i els règims feixistes va ser molt complicada i, de fet, els règims feixistes i nazistes sempre van voler ofegar totalment i, sobretot, anul·lar la influència de l'Església sobre les persones. Aquí tenim una fotografia del moment culminant de la vida de Mussolini, quan té l'eufòria de tot Itàlia, tothom està al seu servei. Això és a Gènova, l'Arc de Triomf de Gènova. Fixeu-vos, com sempre, multituds de gent. Heu vist aquella fotografia en què era caporal quan participa a la guerra? Doncs aquí ja porta l'uniforme de primer mariscal de l'imperi. Ha fet un salt de graduacions brutal, des del primer rang més baix fins al màxim de tots. Un home que no tenia formació militar i poca altra formació. Però bé, aquest és el moment eufòric, i ara fem un salt molt llarg en el temps, i ens anem al 25 de juliol de 1943, quan és destituït com a cap de govern. El dia 9 de juliol les forces britàniques i americanes han invadit Sicília, els aliats ja han posat un peu sobre el territori italià, tot es mou, i amb la connivència del rei i dels jerarques feixistes, ja us he dit, manaven més que ell, destitueixen Mussolini. És empresonat, però és alliberat pels alemanys, fixeu-vos, l'esvàstica, del Gran Sasso, està tancat en la zona central d'Itàlia amb unes muntanyes, allà que no pogués arribar ningú, però els alemanys arriben igualment, i naturalment el que fan és traslladar-lo a Múnich, on el rep Adolf Hitler, aquí els tenim tots dos, i llavors és quan proclama la República Social Italiana. República Social Italiana, que de fet només ocupa una part, la part septentrional d'Itàlia. Itàlia, entre el 12 de setembre, més o menys entre el 10 de setembre, és ocupada pels alemanys, que ja veuen a venir que els italians deixaran la guerra i firmaran un armistici amb els aliats, i els alemanys ocupen Itàlia militarment, de manera que qui mana realment a Itàlia en aquest moment són els alemanys, i ell és una marioneta en mans dels alemanys. Però això no vol dir que durant 2 anys, des del 43 fins al 45, hi hagi una guerra civil a la part septentrional d'Itàlia, brutal i molt violenta. El feixisme acabarà el 21...
acabarà. Mussolini acabarà el 28 d'abril de 1945 al Piazzale Loreto a Milà. Aquí teniu el Piazzale Loreto, aquesta és una gasolinera. Per què el Piazzale Loreto? Perquè el mes d'agost d'aquell any, del 45, els esquadristes, els camises negres, agafen 12 individus acusats de partisans, els porten aquí i els maten. I els exhibeixen a la gent. Com que van fer això, el 28 d'abril, pengen Mussolini, Claretta Petacci, que era la seva amant, i altres diferents jerarcs feixistes, els pengen davant de tota la multitud a la gasolinera de la Piazza Loreto de Milà. Quan us comento que la Guerra Civil Italiana de 1943 a l'abril de 1945 produeix infinitat de morts, si aneu a Bologna, a la Piazza del Neutuno, que està just al costat de l'Ajuntament, podeu veure aquest memorial en record dels caiguts de la resistència per la llibertat i la justícia, per l'honor i la independència de la pàtria. I aquí teniu fotografies i noms dels centenars de bolonyesos que van morir a mans o bé de... Penseu que la Guerra Civil Italiana provoca aproximadament 165-175, molts dels quals gairebé 50 són dones. Hi ha molta mortalitat femenina perquè participen molt activament en el moviment de resistència. Per acabar amb el feixisme, ja sé que és molt llarg, però aquesta és la definició per mi més encertada i més completa del que és el feixisme, o del que va ser el feixisme. Això és del Emilio Gentile, un historiador italià que ha fet, per mi, els millors estudis sobre això. Diu, el feixisme és un fenomen polític modern, nacionalista i revolucionari, antiliberal i antimarxista, organitzat en un partit milícia, amb una concepció totalitària de la política i l'Estat, amb una ideologia activista i antiretòrica, de fonament viril i antiadonista, sacralitzada com religió laica que determina la preeminència absoluta de la nació. Vista com una comunitat orgànica, ètnicament homogènia i jeràrquicament organitzada, en un estat corporatiu amb vocació belicista, orientada a la grandesa, el poder i la conquesta, per tal d'instaurar un nou ordre i una nova civilització. És molt llarg, s'ha d'anar païnt això, però recull totes les vessants polítiques, ideològiques, antropològiques, socials del feixisme. És una cosa molt complexa. Quan es van posar en marxa, quan volien conquerir el poder, segur que no hi havia cap ideòleg d'aquell moviment que tingués clar què és el que volia fer. Això es va anar configurant al llarg dels anys i a mesura que anàvem prenent més possessió del poder. Però acaba sent això. Molt bé, anem a veure la segona part, feixisme i nazisme. Això és Europa el 1939. Fixeu-vos, tot això són estats prèviament democràtics, o almenys on hi ha un parlamentarisme, que es transformen en dictadures autoritàries. El pànic a la revolució bolxevic fa que a molts llocs s'instaurin dictadures autoritàries per impedir que els partits d'esquerra puguin dominar. El primer lloc és Hongria. A Hongria, us he dit, hi ha una revolució socialista i s'implanta una dictadura soviètica, dura 3 mesos, amb Belacut no té, però que immediatament la resposta és l'almirall Horthy, bueno, Hongria ja no té mar, però té un almirall que havia sigut almirall de les forces austrohongareses, naturalment, declara una dictadura autoritària. Darrere ja tenim Espanya, amb Primo de Rivera, el 23 Bulgària amb Boris III, el mateix rei proclama la dictadura, a Grècia el 25 amb Pangalos, el 26 a Polònia amb Pilsudski, al Portugal amb Oliveira Salazar, aquest us sonarà perquè encara el vam veure, bueno, no sé, no, poder no, però nosaltres l'hem vist, aquest senyor, A Lituània és Smetona, a Iugoslàvia també és el rei mateix, el que fa el cop d'estat, a l'Àustria Adolfus, Estònia, etc. Veieu, no? I de fet, els estats que resten el 1939 com a democràtics són Txecoslovàquia, Suïssa, poqueta cosa, molt poqueta cosa. Un d'aquests estats és naturalment Alemanya. Però aquí no s'implantarà una dictadura autoritària, aquí s'implantarà el model mussolinià. De fet, Hitler, recordeu, Mussolini arriba al poder el 1922, Hitler intentarà el mateix, és a dir, una marxa sobre Múnich, no sobre Berlín, però sí sobre Múnich, el 1923, que fracassarà, el tancaran a la presó durant un any, podrà escriure La meva lluita, però ell intenta el mateix procediment.
No ho aconsegueix i després s'organitza un partit per tal d'aconseguir el poder per la via democràtica. I el 30 de gener és proclamat Reichskanzler, canciller imperial. Molt bé. Això és un règim totalitari. I aquí teniu els règims totalitaris, que no són exactament el mateix que els règims autoritaris. Perquè la dictadura de Primo de Rivera no s'assembla en res a la dictadura del general Franco, per exemple. Bé, doncs el primer règim totalitari és Benito Mussolini. El segon és l'Alemanya de Hitler. El tercer és la Grècia de Metaxas, que vol implantar el mateix model totalitari. Aquests, si estan marcats en negre, és perquè tots ells van existir només i gràcies a l'ajuda o a la implantació dels alemanys o dels italians. I començant per Franco. El franquisme no hagués pogut mai iniciar la guerra sense l'ajuda alemanya i italiana. Impossible. Impossible. Sense aquesta ajuda no l'hagués començat i, per suposat, no l'hagués pogut guanyar. Naturalment, a Eslovàquia, aquí el cap de l'estat és un sacerdot, ferotgement antisemita, que eliminarà tots els jueus d'Eslovàquia, Noruega el Quisling, a França la França del Petén, Croàcia Ante Paveli i a Hongria Salassi. Fixeu-vos que Hongria és al final ja, el govern autoritari és destituït quan entren els alemanys, ocupen Hongria i instauren un règim totalitari. I aquí és quan es produeix l'extermini dels jueus hongaresos. Aquí, aquest no sé si us sonarà, però penseu que un dels països que més víctimes va tenir durant la Segona Guerra Mundial va ser Iugoslàvia, i concretament a través de l'estat de Croàcia. L'estat de Croàcia va tenir un camp de concentració on van morir gairebé 500.000 de persones, sobretot serbis, anticomunistes, etc. El mapa d'Europa, aquí teniu tots aquests països, ja veieu, això és l'any 42, en el moment de màxima expansió, només queda Suècia, Suïssa, Espanya i Portugal, i naturalment el Regne Unit i Irlanda, que estan fora del domini d'allò. A tot arreu o hi ha el domini directe d'Alemanya o Itàlia, o bé estats que són fidels al model nazi. Bé, això s'acaba, la guerra s'acaba, i amb el final de la guerra comença el mite antifeixista. Aquesta foto suposo que us sonarà. Això és el Reichstag, alemany, a Berlí, i l'exèrcit soviètic, el soldat de l'exèrcit soviètic, que posa la bandera de l'exèrcit roig a dalt del Reichstag. Això simbolitza que el final del nazisme és gràcies a la Unió Soviètica. La Unió Soviètica és el botxí del nazisme, però fixeu-vos que no parlaran mai de nazisme, sinó que parlaran de feixisme. I ja des del primer moment parlen que nosaltres hem lluitat contra el feixisme. Unifiquen tots els moviments feixistes o filonazistes o filofeixistes europeus amb el concepte de feixisme. Aquí teniu això és la fotografia de l'entrada d'Auschwitz II, el camp d'extermini. Recordar significa lluitar contra el feixisme. Això és un moviment alemany antifeixista, contra el feixisme. Clar, la Unió Soviètica, i aquí teniu també, fixeu-vos, l'esvàstica, Vox, PP, tots a dintre. Quin és el problema? El fascisme no se li discute, se li combate. El problema és que, clar, la Unió Soviètica inicia aquest moviment de mite del feixisme, però aquí dintre hi entrarà tothom que els hi convingui. Per exemple, hi entrarà el PUM. Andreu Nin i el PUM seran declarats feixistes, criptofeixistes i, per tant, eliminats. Aquest és el problema del mite del feixisme. Clar, estem d'acord en lluitar el feixisme, però bueno, qui defineix què és el feixisme? O qui és feixista? Passem al totalitarisme. Aquí entrem en terreny una mica pantanós. El concepte de totalitarisme apareix per primera vegada amb aquell senyor que ja us he anomenat abans, el Giovanni Amendola. El 1923 escriu diferents articles i un dels que escriu estem vivint el naixement d'un sistema totalitari. Posteriorment, Luigi Sturzo, que era capellà, aquest va ser fundador del Partit Popular Italià i després serà fundador de la Democràcia Cristiana el 1944, quan torna a Itàlia. Per tant, era un capellà però un militant polític.
Aquest era el nom que li van posar els feixistes, el capellà sinistre, perquè va lluitar fermament escrivint contra el feixisme. Al final, per poder firmar el concordat, una de les condicions va dir: aquest senyor porteu-lo el més lluny possible. El van enviar a Nova York. Aquest senyor, el 1925, quan encara estava a Itàlia, encara donava guerra, parla de totalitarisme de raça, Alemanya, de classe, la Unió Soviètica, nacional, Itàlia. Ja defineix perfectament que el totalitarisme pot tenir molts papers, moltes cares. I aquí tornem a aquest quadre, si recordeu. Clar, què és el que defineix totalitari o no? És a dir, com podem definir que un partit conservador és o no és totalitari? Està aquí o està aquí? Perquè, clar, veieu, la frontera va per tot arreu. El meu entendre, i això és una opinió personal, aquí no entra la història ni entra res, és la barrera és sempre el respecte als drets humans i al sistema democràtic. Qualsevol partit que respecti els drets humans i el sistema democràtic, per molt conservador, per molt avall que estigui aquí, si no passa aquesta barrera, no és totalitari. Però ja dic, això és una opinió personal. Però anem a veure el totalitarisme com s'ha identificat. Estarem d'acord que aquests dos ho eren. I aquests? També. I aquests? Veieu que es trobava amb el bo millor de cada cas, aquest senyor, el Paquito. I què passa aquí? Aquest senyor, això és el pacte Molotov-Ribbentrop. Es fa el 23 d'agost de 1939. Alemanya i la Unió Soviètica signen un pacte de no agressió públic i un pacte secret en què decideixen dividir-se Polònia per la meitat. O sigui, actuen de la mateixa manera. Si això no fos suficient per qualificar el comunisme stalinià o el marxisme-leninisme de totalitari, aquí teniu el mapa dels gulags o els camps de concentració soviètics, des de 1923 fins a 1961. Veieu, no? La Unió Soviètica té el rècord de tots els rècords en nombre de camps, en presoners, etc. No hi ha ningú que l'hagi superat mai. I a més, si anem a les xifres que en el cas KC vol dir camps de concentració alemanys, i Gulag és el sistema soviètic. En el cas alemany, aquestes xifres són fiables i contrastades, perquè hi ha registres. En el cas soviètic, es parla que hi van passar 28.700.000 persones, però són sempre xifres aproximades perquè no tenim el registre comptable. La Unió Soviètica es va preocupar d'esborrar el rastre de la seva repressió. I en el cas dels morts, en el cas alemany 18.800.000 persones, en el cas soviètic s'arriba a la xifra de 16 milions, però interrogant, no sabem exactament la xifra, i la gran fam, l'Holodomor que va aixafar Ucraïna, als anys 32-33, va provocar 6 milions de morts. Clar, la història de la Unió Soviètica comença el 1917 amb la Txeca, que és la Convenció Extraordinària contra la Contrarrevolució, el sabotatge. Aquí hi ha el Lenin. El 1918, Trotsky traure els conцлагер, els camps de presoners txecs. A l'abril del 19 es crea els camps de treball forçat, ja s'instal·la com una organització fixa i estable. El 20, l'ULAC, l'administració central dels camps de treball. Però és que, a més, l'ULAC és a la vegada la policia secreta que administra els camps de treball. Havia estat separat fins a aquell moment, però no, això ho hem d'administrar junts, perquè clar, els camps de treball també ens donaran fons, perquè farem treballar aquesta gent fins a l'esgotament. Al llarg dels anys va canviant de nom, GPU o GPU, Gulag, NKVD, fins al KGB, que suposo que tots us sonaran, però sempre és el mateix. Fins aquí, Lenin és viu, perquè clar, arriba un moment que totes les culpes de tots els mans, després del 20è Congrés Comunista, és que Stalin va ser desastrós. Si Lenin hagués sobreviscut, penseu que fins que Lenin va sobreviure, les matances van ser brutals i les morts per fam van ser immenses.
I aquí tenim el senyor general Franco, que el 2 d'octubre del 36, és a dir, la guerra està en els seus inicis, ho diu claríssim. España se organiza en un amplio concepto totalitario, con su nacionalidad, unidades nacionales que aseguren su totalidad, su unidad y continuidad, implantando el más severo principio de autoridad. Que no falti. Las regiones españolas serán respetadas en sus peculiaridades, respondiendo a sus momentos de máximo esplendor, pero sin que ello suponga merma la más absoluta unidad nacional, con una sola lengua, el castellano, i una sola personalitat, l'espanyola. Aquest senyor, quan comença la guerra i rep l'ajut dels potències totalitàries, no se n'amaga ni gens. Ell vol un estat totalitari, ell vol seguir el model italià i el model alemany. Naturalment, l'any 43, quan Alemanya perd a Stalingrad, i el 44, quan els americans arriben a Normandia, tot això canvia el ministre d'Exteriors, canvia la seva política, el seu llenguatge, les seves formes, però no l'estat totalitari. I per si algú té dubte, aquí teniu el mapa dels camps de concentració espanyols. Des de 1936 fins a 1959. Entre 1939 i 1941, el segon país del món amb més camps de concentració i amb més internats, no sabeu qui és, no? Espanya. La Itàlia feixista pràcticament no té camps de concentració, perquè el que ha fet és expulsar els dissidents o desterrar-los o eliminar-los. L'Alemanya nazista ha creat els camps de concentració, però no arriba ni de lluny, fins que no esclata la guerra, el nombre de camps i l'internament de tantes persones. Una dada, només d'aquí a Olesa van passar més de 400 persones pel camp de concentració. Només aquí a Olesa, Amb la Blanca estem fent un treball i hem anat comptant allò com a formiguetes i més de 400 van passar per camp de concentració. Sense haver comès cap delicte, però tothom cap al camp de concentració i esbrinar si podia o no sortir d'aquest camp de concentració perquè era afecto, desafecto o indiferente. Molt bé. Per tant, quan parlem de totalitarisme, és evident que parlem del feixisme italià, parlem del nazisme alemany, parlem del franquisme espanyol, que clar, com que va perviure 40 anys, va poder anar transformant-se i anar aparentant el que no era al principi. Però també parlarem de la Unió Soviètica, no cal dir que parlarem de la Xina maoista, i hi ha l'exemple més flagrant de totalitarisme d'estat, és la Cambodja dels Khmer Rojos. Clar, durant molts anys, des del 1945 fins als anys 70 i 80, el que passava més enllà del teló d'acer en els països comunistes era desconegut. O la informació que arribava era immediatament qualificada d'anticomunista i procapitalista i, per tant, descartada. Va haver un moment que Alexander Solzhenitsyn va escriure Arxipèlag Gulag, que va ser un llibre que va despertar molta polèmica, però que ingents quantitats d'acadèmics, naturalment afins al moviment marxista, van dir que allò no tenia cap validesa, cap fonament, cap estudi rigorós, i per tant va ser totalment desacreditat. Però amb el pas del temps això va anar canviant, perquè la informació anava arribant a poc i es coneixia més. Llavors va ser quan es va canviar el discurs, i arrel d'una frase que hi ha en el llibre tercer del Capital de Marx, que diu: la violència és la partera de tota societat vella prenyada d'una nova. A partir d'aquí es van començar a escriure discursos dient: un moment, la violència comunista no té res a veure amb la violència nazi o feixista, perquè la violència comunista, mentre que la capitalista o la dels moviments feixistes de dretes, l'únic objectiu és eliminar la població, la violència comunista té l'objectiu de crear una nova societat. No es deia amb aquestes paraules com si fossin víctimes col·laterals. Això es va acabar el 1989-91, quan va caure el règim comunista, naturalment, i es va acabar més quan aquest senyor, el Foret, el Francesc Foret, va escriure un llibre. Aquest senyor era un marxista, havia sigut tota la seva marxista, un marxista convençut, però va escriure que el títol El pasado de una visión, ensayo sobre la idea comunista en el siglo XX. I al començament del llibre diu: l'únic que queda de la Revolució d'Octubre és el record. No podia ser més explícit. I fins encara fos poc,
havia d'escrit dirigir aquest llibre, que és El libro negro del comunismo, Crímenes, terror i repressió, el 1997, va morir poc abans de poder-ho fer, i el va dirigir Stéphane Foucault. D'aquests, també, la major part eren antics militants marxistes-leninistes o trotskistes, que llavors escriuen el llibre negre, perquè aquí el que fan és recollir exhaustivament les víctimes provocades pel totalitarisme marxista. Naturalment, poc després d'escriure aquest llibre, el libro negro del capitalisme, clar, per contraatacar, si vosaltres teniu 94 milions de morts, el capitalisme n'ha provocat 100. Aquest llibre té algun problema perquè, per exemple, tots els morts de la Segona Guerra Mundial els posen aquí. Però clar, llavors vas a mirar i dius, però perdoni, els morts de Finlàndia de la Segona Guerra Mundial no els van provocar els alemanys, els va provocar la invasió soviètica de l'any 39. Aquests també els compta com se'ls compta. M'enteneu? Vull dir que aquest sí que és un llibre que té certes carències metodològiques. Per tant, el totalitarisme pot ser de raça, pot ser de classe, pot ser nacional, però alerta, també pot ser de religió. I el totalitarisme, ell, en global, té com a mínim aquestes característiques. Hi ha un culte al líder, absolut, és antiliberal, antidemocràtic i antiparlamentari, és un règim polític irrevocable perquè té una milícia armada que utilitza el terror per impedir qualsevol alternativa, hi ha un pensament únic, que normalment es concreta amb el supremacisme i un nacionalisme excloent, i de la Unió Soviètica, sí, la Unió Soviètica, després, quan hi ha la invasió alemanya de l'any 41, el nacionalisme rus és l'eina que fa servir Stalin per mobilitzar les masses russes contra l'atac del nazisme. Hi ha la percussió d'un grup o de diferents grups a través del terrorisme de l'Estat, hi ha una propaganda i una desinformació de les masses total, i normalment hi ha un fort intervencionisme de l'Estat a través del cas de Xina en aquells moments, un capitalisme d'Estat. Això seria el resum dels que són els totalitarismes. Per què el totalitarisme també pot ser religiós? Perquè, per si no ho sabeu, el primer estat teocràtic del món no va ser cap altre lloc que Europa. Aquí ho inventem tot. I va ser aquest senyor, que és el Joan Calví, per qui no el conegui, que entre 1941 i 1964 va canviar la República de Ginebra per la senyoria de Ginebra, la senyoria no dels senyors, del senyor. I que era una república calvinista. En el govern de Ginebra hi havia el Consell de Ginebra, elegit pel... No era una república democràtica, però sí que s'escollien com el Consell de Gent de Barcelona, pels gremis, etc. Aquest Consell va ser suplantat per un consistori de 17 clergues i anciats que vetllaven per l'ortodòxia, per tot tipus d'ortodòxia, no només la religiosa, la social, l'ètica, la moral, la del treball, etc. Naturalment això porta, si no ho sabeu, a la mort a la foguera de diferents persones, entre altres Miquel Servet, que era un protestant, però que no tenia la mateixa concepció de la Bíblia que tenia Calví i, per tant, és executat a la foguera. Alerta, per tant, que els totalitarismes poden tenir moltes vessants. Una última cosa sobre això és que es commemora el 25 de maig la Jornada Internacional dels Herois de la Lluita contra el Totalitarisme. Això va estar instituït per les Nacions Unides, i es recorda aquest dia perquè aquest senyor va ser assassinat, el capità Witold Pilecki, el 25 de maig de 1948. Aquest senyor és empresonat pels nazis, sobreviu a Auschwitz, s'aconsegueix alliberar d'Auschwitz, participa activament en la resistència polonesa, quan arriben els soviètics, l'empresonen i finalment l'executen. Aquest és un dels molts que passa del camp de concentració nazi al camp de concentració soviètic, pràcticament sense solució de continuïtat. És més, hi ha gent que surt per una porta d'un camp de concentració i torna a entrar en el mateix camp de concentració per una altra porta, perquè els soviètics reutilitzen els camps de concentració dels nazis. Molt bé, extrema dreta. Ara parlem del moment actual. No sé si coneixereu aquest senyor, Hans Kelsen, que va escriure un llibre fonamental en el dret, que és la teoria pura del derecho. Aquest senyor va ser l'inspirador, diguéssim, dels models constitucionals i jurídics de l'Europa de després de la Segona Guerra Mundial. Era l'inspirador de com s'havien de fer la Constitució. La Constitució, aquest senyor no era alemany, era austríac, però bueno, de part de l'Alemanya.
aquest senyor va inspirar i va participar activament amb l'elaboració de la Constitució de la República Federal Alemanya, que encara està en vigor. La seva idea de la judicatura, de les lleis, era que s'havia de tenir un esperit de compromís, acords, transacció i una cultura del pacte. Això va inspirar la cultura europea jurídica durant els anys, fins a 1945, fins al moment que una senyora guanya les eleccions a la Gran Bretanya, un senyor que es deia Thatcher, i després guanya un senyor als Estats Units que es deia Reagan, i llavors s'inicia el camí de la democràcia cap a la democratura. Això és un concepte del senyor Adam Mitnick, que és bastant recent, però ell fixa aquell moment com el canvi, diguéssim, de mentalitat. Els règims comunistes han caigut, no cal tenir les classes populars contentes perquè no hi ha alternativa al capitalisme, i per tant, a partir d'ara, no és que puguem fer el que vulguem, però gairebé. I de fet, des d'aleshores, des de 1980, 90, la mentalitat keynesiana, o sigui, la cultura keynesiana de la democràcia, és substituïda per la cultura schmittiana. Carl Schmitt és un altre pensador alemany, que escriu un altre tipus de llibre, que és Teologia Política, que aquí elabora un concepte que és l'estat d'excepció. Aquest senyor va ser militant nazista i aquest senyor va participar activament en la construcció jurídica del Tercer Reich. I justificava el fet que Adolf Hitler tingués el poder absolut perquè quan hi ha un estat d'excepció s'ha de donar el poder a una persona que pugui dirigir-ho tot, perquè és l'únic que pot realment prendre decisions per sobre de tothom. I naturalment, com podeu pensar, aquests dos senyors estan encantats amb aquesta filosofia política. Aquest és el pensament actual de les democràcies que estem vivint. Però, clar, aquests moviments actuals són totalitaris. Si repassem el que hem vist abans, que diu Emilio Gentile, amb negre us heu posat allò que aquests moviments no tenen. Fixeu-vos. El feixisme és un fenomen polític modern? Bé. Nacionalista, sí. Revolucionari? No. Els moviments extremistes actuals no volen crear un home nou. No en parlen mai de crear un home nou. Ni home ni dona, res. Antiliberal i antimarxista, naturalment. Organitzat en un partit milícia? No. No hi ha partit milícia. Ni Vox té partit milícia, ni el moviment republicà americà té milícia, ni cap partit europeu té milícia. Segurament perquè m'imagino que l'estat de dret intervindria automàticament. Però bueno, no el tenen. Amb una concepció totalitària, no. Hi ha molts aspectes de la vida que no els interessa gens. Els preocupa sobretot el control dels mitjans de comunicació i de les xarxes socials. Però, per exemple, l'aspecte religiós de la política i l'Estat amb una ideologia activista i antiteòrica de fonament viril i antedonista. No, antedonista. És a dir, la filosofia feixista deia que l'home devia ser un guerrer, un combatent. No, aquest és un aspecte que no apareix enlloc. Sacralitzada com a religió laica, tampoc. Que determina la preeminència absoluta de la nació, això sí, vista com una comunitat orgànica, ètnicament homogènia, això sí. I jeràrquicament organitzada en un estat corporatiu, no. Perquè un estat corporatiu, el control de l'estat sobre tots els elements de producció són vitals. I el que volen, el tram és camp lliure. Que les empreses facin el que vulguin, quan menys regulació, millor. Amb vocació belicista orientada a la grandesa, evidentment, sí, el poder i la conquesta per tal d'instaurar un nou ordre i una nova civilització. Un nou ordre sí, una nova civilització no ho tinc tan clar. Per tant, veieu que tenen elements que provenen dels partits totalitaris, però no tots. Tornem aquí, bé, doncs on els situem? Clar, fins que aquesta gent no passin la barrera, mentre hi hagi un respecte dels drets humans i de l'estat de dret, el que passa és que l'estat de dret i els drets humans es poden laminar de moltes maneres. Per exemple, controlant la judicatura. I el cas espanyol és paradigmàtic, naturalment. Si ets català et condemnen per una cosa i si ets espanyol, per la mateixa cosa no et condemnen. Per tant, clar, aquesta barrera ara s'hauria de fer molt tèrbola. Però bé, com podem identificar si un partit polític és o no és de dretes o de molt dretes? Això és una pàgina que es diu Smartvote, de Suïssa,
que utilitza moltíssima gent quan vol votar algun partit polític, van aquí, posa les seves preferències i compara les seves preferències amb els diferents candidats. Aquí hi ha diferents ítems: ordre i seguretat, política financera, política econòmica, apertura a l'exterior, societat liberal, estat social fort, forta protecció de l'ambient, política migratòria restrictiva. Jo vull una política migratòria restrictiva, sí o no? Zero. Llavors aquí, per cada candidat, això és molt habitual fer-ho. La gent normalment demana als candidats que es posicionin per poder decidir si ells estan en aquell lloc o no. Com veieu, cada candidat marca el seu i llavors et pots posicionar, veure. Clar, això és molt útil perquè identifica, veus, aquí teniu els 6 candidats d'un cantó concret de Suïssa que es presentaven. Veieu, per exemple, aquest. El Partit Popular té una política migratòria absolutament restrictiva. En canvi, el Partit Socialista té una política migratòria totalment oberta i està decantat totalment pel medi ambient i per un estat social. Això és un element. Clar, això no et permet distingir si un partit és d'extrema dreta o no, però sí que pots veure, clar, normalment un partit que tingui aquest tipus de polítiques doncs té una tendència molt cap a l'extrema dreta. El que passa que alerta perquè, no sé si sabeu, suposo que ho veu sentir als mitjans de comunicació, a Suïssa es van fer eleccions al final del 2024 i van haver-hi molts mitjans que van dir a Suïssa ha guanyat l'extrema dreta. Bé, jo va haver un d'aquests mitjans que vaig escriure i els vaig escriure dient és que donava una informació incompleta. Perquè a Suïssa ha guanyat en la Càmera Nacional l'extrema dreta, que pels suïssos no era extrema dreta, i no hi ha cap diari suís que qualifiqui el Partit Popular d'extrema dreta, però només amb 67 escons. I en una càmera. A l'altra càmera, la Càmera dels Estats, només té 7 diputats. La Suïssa, tant una càmera com l'altra, pesen el mateix. Hi ha moltes lleis que han de ser aprovades per les dues càmeres. Per tant, no ha guanyat l'extrema dreta. Però no només això, sinó que el govern suís es configura d'una manera molt singular. 2 ministres del primer partit, 2 ministres del segon partit, 2 ministres del tercer partit i un ministre del quart partit. Per tant, de 7 ministeris, l'extrema dreta en té 2. És a dir, si tu dius a Suïssa ha guanyat l'extrema dreta i no expliques com funciona Suïssa, què faran els suïssos? Doncs, evidentment, l'extrema dreta suïssa no decideix res. Perquè, clar, de 7 ministeris que en tingui 2 no té ni la majoria en el govern federal. Però no només això, qualsevol llei que aprovin passa el filtre del referèndum popular. I de Suïssa 50.000 persones poden demanar referèndum sobre qualsevol llei que s'aprovi i si aquest referèndum anul·la la llei s'acaba. Ja ens agradaria aquí, El cas alemany. El cas alemany, molt recent, aquí teniu la candidata Alice Weidel d'Alternativa per Alemanya, aquí teniu un candidat de Die Linke, que es diu Heinrich Alexander, o sigui que és nom d'home i nom de dona, Hermann, que es presentava, que Alternativa per Alemanya va fer córrer que aquest era el candidat al cap de llista pel Parlament Federal, que no era aquest, naturalment, que era aquest senyor, el Jan van Aken, que repeteix el lema que sempre ha fet servir, això sona molt, nosaltres som el vot contra el feixisme. Recordeu allò, si tu no vas, ells vuelven. L'esquerra, incapaç de fer propostes, però sempre té a mà el mite feixista. Els resultats d'Alemanya van ser... Primer us explicaré com funciona el sistema alemany. Penseu que a la llista de votació hi ha dos columnes. En una pots votar la persona del partit que sigui i en la segona votes el partit. De manera que els diputats entren per 2 camins. 299 entren per aquest camí i 299 o més entren per aquest camí. En realitat, a les últimes votacions no van entrar 299 per aquell camí, sinó que en van entrar 276, perquè si no superes el 5% dels vots, encara que siguis el més votat d'una circumscripció, no pots entrar en el Parlament.
I la barrera del 5% et talla. Per tant, de 299 a 175. La resta de diputats, o sigui, els que venen per aquí, es reparteixen proporcionalment al vot global de tota Alemanya. Sí? Enteneu? Per això no se sap mai exactament quants diputats tindrà el Bundestag, perquè depèn de quina proporció de vots té cada partit. I aquests són els resultats que van haver-hi. En blau, alternativa per Alemanya, aquest color blau més fosc, això és Baviera. Aquí hi ha un partit únic per Baviera, que és el Partit Social Cristià, que és aliat del Partit Cristiano-Demòcrata alemany, però que aquest no entra en aquest territori i aquest no entra en aquest territori. Clar, el més escandalós d'aquest mapa és que ADF va guanyar pràcticament a tota l'antiga República Democràtica Alemanya. És a dir, aquesta frontera que delimita els vots és exactament la frontera que separava l'Alemanya federal de l'Alemanya comunista. I el més terrorífic és que ADF ha guanyat pràcticament a tot arreu. Fixeu-vos que no té cap districte a l'altra banda, ni un, però els té gairebé tots a l'Alemanya de l'Est. Això és, bueno, no sé, és molt interessant, no? Per qui s'hi vulgui dedicar. Clar, aquí teniu, per exemple, un districte de Potsdam és una ciutat que hi ha al sud de Berlín, on es presentava com a candidat Olaf Scholz, el que era canceller pel SPD, que va obtenir la primera posició amb el 21% dels vots, tot i que el seu partit només va obtenir el 17,1%. I va tenir accés directe mandat, o sigui, ell entra directament al Parlament. I la resta es reparteix en el partit que guanya diferentment. Fixeu-vos que l'ADF va quedar segona. Però és que, mirant-me un detall en aquesta zona, aquí Olaf Scholz va guanyar amb el 21%, mentre que la majoria de candidats de l'AfD aquí van guanyar per més del 30% i molts van passar del 40% dels vots del seu districte. La qual cosa és horrorosa. Però, analitzant-ho, fixeu-vos que això és exactament igual que el que va passar a França amb el Partit Comunista francès i Le Pen. Quan el Partit Comunista francès va desaparèixer del mapa de França, els districtes electorals que votaven massivament el Partit Comunista es van passar en bloc al moviment d'extrema dreta, el Marine Le Pen. Aquí hi ha molta gent que va viure el comunisme, que van ser educats amb força en el comunisme, en el socialisme. Van ser educats en un totalitarisme i potser enyoren un altre totalitarisme. És una pregunta, no és una afirmació. I ja està. Tenim algunes preguntes, encara que és una mica tard, per part d'algú de vosaltres. No hi ha Però si no preguntes? teniu preguntes no cal, Si no hi ha preguntes no cal. De fet, avui s'ha allargat molt més del que em pensava. Home, és que ho requeria, no? És un tema complex. És un tema molt complex. Fèlix, no és una pregunta, però has passat no has parlat de la situació d'Espanya, però potser és una altra conferència. La situació d'Espanya és singular. Clar, per exemple, la situació d'Espanya... Perdoneu, que tinc idea. La situació d'Espanya és una, la situació de Catalunya és altra. Això a nosaltres no ens serveix. Quan tu vols anar a votar al Parlament de Catalunya, això no ens serveix. Perquè aquí hi ha una barrera que no surt aquí, que és catalanisme o no catalanisme, nacionalisme, independentisme. Que curiosament una banda la té claríssima, és a dir, si l'alcalde de Barcelona no ha de ser nacionalista, s'ajunten sense cap mena d'escrúpol els que facin falta i no és nacionalista, en canvi l'altra banda, poder que no, poder que sí. És a dir, això no ens serviria a nosaltres, perquè primer hem de definir a quina banda estàs. Però sí, la situació d'Espanya és un estat en procés de fallida.
Per mi. I a més, amb un sistema polític que segurament a les properes eleccions generals entrarà en crisi del tot. No sé si sabeu els últims moviments de Podemos, no? Podemos vol que caigui el govern de Pedro Sánchez i vol que entri el govern de Vox i PP. Això, per exemple, això recorda perfectament aquest tipus d'estratègies, de tàctiques, perquè això no és cap estratègia, recorda perfectament la Itàlia de 1919, 20, 21. Els moviments d'esquerra, que era majoritari i hegemònic, van ser incapaços de posar-se d'acord amb una sola cosa, i és mantenir el sistema parlamentari. El Partit Socialista es va dividir en socialistes revolucionaris, en Partit Comunista, en socialistes liberals. Bueno, i els van anar segmentant, tothom anava a la seva, no es va crear un front únic. Bueno, clar, camp per córrer. L'esquerra espanyola està en una situació molt similar. Ja no parlem de les esquerres europees. Són incapaços, primer, de formar un bloc clar contra aquest procés que ens porta a la democratura, d'establir uns mínims de coincidència, de dir volem això, això i això, i a més de presentar un projecte per a tothom. Una gran responsabilitat que tenen de no fer-ho, perquè realment això, doncs, quan has posat la definició per lo que has explicat com podien ser totalitaris o no un partit determinat, és que segons com és qüestió de temps. Clar, al principi sí que podràs classificar-los i dir no, encara no hi hem arribat aquí, però amb el temps i de mica en mica sí que hi poden fàcilment arribar, perquè això és el que ens ha dit la història quan ho has explicat, no? Sí. Bueno, clar. Al principi eren 600 o 300, després eren 6.000, després eren 20.000, doncs és qüestió de temps. I quan s'ha perdut una batalla de la democràcia, és molt difícil en aquesta situació, diguem, política, o tornar-la a revertir. Ja s'ha perdut. Bueno, jo crec que la prova de foc serà d'aquí 3 anys llargs, quan hi hagin les eleccions als Estats Units. De la mateixa manera que no va acceptar que guanyés Biden i va donar un cop d'estat de fireta, per dir-ho així. Ara suposo, de la mateixa manera que ara s'ha presentat a les eleccions amb totes les armes i bagatges i ha arrasat, suposo que si veu que no pot guanyar, ja veurem què farà. Jo no el veig sortint tranquil·lament de la Casa Blanca donant-li la mà al candidat guanyador, no el veig. Veurem si el sistema americà és prou sòlid, prou democràtic per aguantar aquesta escomesa o no. Ho hauríem de veure bastant aviat, això. D'altra banda ja... No, jo ja et dic que crec que no anirà així. És a dir, que ell hi podrà... I si no és ell, si és el seu vicepresident, fixeu-vos que normalment els vicepresidents dels Estats Units no apareixen enlloc. Un càrrec que els envien a l'observatori de no sé on, i allà estan ben bé. El vicepresident actual no solament està al costat de l'altre, sinó que ve aquí a Europa i comença a repartir llenya a tothom, que dius, bueno, això és diplomàcia, vale, molt bé, perfecte. Bueno, doncs, clar, o sigui, ells ja tenen el recanvi a punt, per si no pot tornar-se a presentar, que evidentment, teòricament no es pot tornar a presentar, el recanvi és a punt, o si per casualitats de la vida li passa alguna cosa, perquè clar, aquest senyor també té una edat. De manera que aquí jo crec que està pensada la pervivència del sistema, del trumpisme, més enllà dels anys que li pertoquen. Això d'anar revertint el sistema cap a un estat més totalitari, vull dir, amb l'ajuda dels diners i de la part econòmica, no? I després està la preocupació per Europa, no? O sigui que, a veure, què estem fent nosaltres ara en aquest moment davant tot el que es veu? Una actitud molt feble, no? Vull dir, diria jo. I no sé el que ens passarà a nosaltres aquí.
Jo crec que el problema d'Europa és Perquè el bàsicament... que diem extrema dreta és de tot arreu està avançant d'alguna manera o l'altra. Sí. Està avançant tot arreu. Bueno, i governa Itàlia, Sí, governarà França, Sí, allà. sí, vull dir... I això és complicat. Què més? Sí? Bueno, res, moltes gràcies. D'acord.